Senyor president, avui des de Compromís volem conèixer quines són les línies de treball del Consell per a continuar avançant en els drets dels valencians i les valencianes davant d'aquells que volen retallar-los. I és que aquests dies s'ha confirmat, no?, com el Partit Popular es dedicava a furtar-nos a mans plenes. I és important saber quins són els referents per al Partit Popular i els de la dreta. Perquè en 12 de gener de 2019 n'hi ha un titular que diu «Casado reivindica a Camps i a Zaplana i cree que el PP devolverà el futuro a la Comunidad Valenciana». Señor Pablo Casado, devuelvan ustedes el dinero que nosotros nos encargaremos de nuestro futuro. Es una muy mala noticia para los valencianos que los tres dretes se posen de acuerdo en que el seu único objetivo es retroceder en drets, en desfer las políticas del Consell y en tornar al pasado. A los valencianos les ha costado mucho fugir d'aquest passat, acabar amb aquests anys de corrupció, de saquets i de retallades. Som conscients que encara ens queda molt per fer i molt per millorar. Han sigut només 4 anys. En 4 anys no es pot fer tot, però es pot fer molt, com hem demostrat. Hem demostrat que s'ha fet molt. Hem fet molt per a millorar el dia a dia de la gent, mentre altres es dediquen a crear conflictes i a dividir. Este govern ha millorat la vida dels més vulnerables. Les persones trans i les persones LGTBI hem vist com per fi un govern s'ha preocupat pels nostres drets. Hem vist com per fi s'ha dedicat a educar en igualtat i en convivència per acabar les discriminacions i les agressions que patim dia a dia. En definitiva, s'ha treballat per els nostres drets humans. I en aquestes Corts ho hem fet aprovant les lleis que portava la vicepresidenta Oltra amb el vot a favor dels grups del Botànic i també de Ciudadanos, amb un bon treball dels diputats Emilio Argüello o Mercedes Ventura. Unes lleis que molesten a l'ultradreta, que ha posat en la diana en totes les mesures que ens han permès viure millor. Ja sabem que alguns estan més a prop de les lleis de peligrositat social del franquisme que de les lleis d'igualtat del Botànic. I saben que ens sap mal que el mateix dia que l'extrema dreta, masclista, homòfoba i antivalenciana presentava la seva proposta d'acabar amb tots aquests avanços, ese mateix dia el Partit Popular i Ciudadanos anunciaven que anirien amb ells de la maneta a una manifestació. Però sap que és el pitjor, senyor president, que algú de Ciudadanos va pensar que aquesta manifestació es feia perdre vots. I diumenge van col·locar darrere d'Albert Rivera, en la zona de premsa, un parell de banderes, una LGTBI i una del moviment trans, per a qui es queden en Rivera en la tele. Senyor president, el moviment LGTBI és plural i generós i accepta a aquells que, com Albert Rivera, quan calia aprovar la llei de matrimoni igualitari, va dir que generava tensions innecessàries, però benvingú siguen aquells que canvien d'opinió. Però sap el que no podem acceptar moltes persones LGTBI? Que usen les nostres banderes d'atrezzo per a dissimular que s'estan manifestant amb la dreta homòfoba, amb l'ultradreta homòfoba. Si volen alentar l'homofòbia, si no volen alentar l'homofòbia, no vagin de la maneta de Vox. Si no volen alentar la transfòbia, no pacten amb Vox. Això és el que necessitem i no postureo. I sobretot, tinguin una cosa clara. Ni les banderes ni els drets LGTBI són de quita i pont. O s'està en Vox, com alguns estaven el diumenge, o s'estan les persones LGTBI. S'ha de triar. No valen mitges tintes, no valen mitges tintes. La nostra dignitat, la nostra seguretat, en la nostra seguretat no es juga. Señorías, per favor. Señorías. De la mateixa manera, senyor president, o s'està amb les dones i amb les víctimes de la violència masclista, o s'està amb aquells que volen acabar amb totes les polítiques que lluiten contra el masclisme, o s'està amb l'autonomia valenciana, o s'està amb aquells que la seva primera proposta ha sigut acabar amb la nostra autonomia, això sí, les diputacions que continuen, perquè, segons diuen, con Franco funcionava molt bé. I què vol dir defensar el nostre autogovern? Vol dir que mentre en altres territoris els malalts d'hepatitis C que no tenen recursos, estan condemnats a morir, així se'ls paga el seu tractament. Això és el nostre autogovern. Autogovern valencià vol dir que mentre en altres territoris
Les famílies han de pagar els llibres dels seus xiquets. Així, hi ha un programa que diu Xarxa Llibres per a que no hagin de pagar per aquests llibres. Autogovern valencià vol dir que mentre Rajoy imposava el copago, així el Consell acabava amb el copago per a pensionistes, desocupats i dependents. Autogovern valencià vol dir, en definitiva, que mentre alguns partits fantasegen amb un pacte de dretes, els valencians podrem continuar treballant pels nostres drets. Nosaltres, com deia el poeta, greument hem escollit, plantarem cara a l'odi, plantarem cara a l'homofòbia, plantarem cara al masclisme i plantarem cara a aquells que volen que torni un règim corrupte. I ho farem amb la bandera de l'alegria, amb la bandera de la diversitat, amb la bandera de les polítiques que han millorat la vida de la gent. I estic segur, senyor president, que la gran majoria de valencians i valencianes també ho faran. Moltes gràcies.